La idea de fer un màster professionalitzador dual, que jo crec que vol dir empresa i universitat, permet que els alumnes rebin uns coneixements no solament els que podíem dir més científics i més teòrics del marc universitari, sinó també el que vol dir la pràctica real dels professionals del Barça que donaran classes al màster. Sí, la veritat és que estem molt satisfets i molt contents d'arribar a aquest acord, crear aquest primer màster, no?, amb gestió de la comunicació i també dels patrocinis que donen a UAB. Bé, ens dona evidentment una confiança en que tindran èxit, que serà agradable pels estudiants, i tot continuar aquesta progressió, no?, aquest projecte del Barça de compartir coneixement, també evidentment fer anàlisis i fer recerca, i amb l'UAB evidentment jo crec que és una aliança alta, forta i que durarà molts anys. Que l'Autònoma, doncs, que és una institució acadèmica, doncs un dels esforços que està fent en aquests moments és apropar-se a la societat, està molt a prop de la societat, i què millor que el Barça, no? I crec que el Barça també es podrà gaudir del talent, de la intel·ligència, de l'experiència que té la Universitat Autònoma.